L'obra Germanes, escrita i dirigida per Carol López, ha estat guardonada amb el Premi Butaca al millor muntatge teatral. Aquesta obra actualment està en gira per Catalunya amb un gran èxit de públic i crítica. CIES-TV ha volgut parlar del muntatge amb Aina Clotet, una de les actrius protagonistes. Aquesta jove artista catalana també ha estat homenatjada amb el Premi Butaca a la millor actriu catalana de cinema. Doncs veurem una comèdia i un drama. I veurem una història d'una família que crec que ens podem identificar amb molts personatges i en moltes situacions. Veurem una cosa propera. Vosaltres tampoc no us heu passat gaire per l'hospital? Què? És veritat, té raó. Què? No, vomita! Vomita tot el que m'has de dir. A veure, em sembla que no estic dient cap mentida. Jo he anat a l'hospital quan he pogut. Molt bé, la veritat és que ha sigut un luxe i un plaer treballar amb ella. A més, és que ella treballava d'una manera amb un sistema molt seu, que fan altres directors també, però que és bastant bo per l'actor també, no? Perquè el que fa és que et proposa una escena i et proposa un conflicte i et proposa que tu l'improvisis. Llavors, a partir d'aquesta improvisació, doncs va elaborant l'escena amb el text, no? Amb la qual cosa el text ve després. O sigui, tu quan comences, jo quan vaig començar Germanes només sabia que era la germana petita, que em deia Ivonne i que era una noia així com bastant oberta i bastant llançada, no sabia res més. Llavors, a poc et va proposant situacions i tu mateix, tal com tu veus les coses, doncs vas resolent, no? I llavors vas descobrint l'obra a poc. No t'explica l'argument, no saps una mica, però saps poques coses. Llavors és un salt al buit molt xulo i surten coses molt imprevisibles també. Vinga, Ivonne, això és com una ONG. Irene, perdona'm, vale, no m'ho tinguis en compte. Però més val que ho faci amb mi que amb qualsevol altre. Va, anem a fer-ho. Para de plorar. Puja a la meva habitació. No facis soroll, La Ivonne, sóc la germana petita. I és el que et deia, que és la que és més oberta, la més oberta de ment i de tot, no? És com està provant els límits encara en la vida, no té molt clar el que vol fer, el que vol ser i res més. Tampoc crec que tingui un gran conflicte, sinó que es va trobant amb les situacions de la família, està en un moment d'aquests que en el fons detesta però necessita la família, no? És com... Segur que al llit no va res. Notable. Sí, varias vegades. Pero hay alguien con quien no se haya acostado esta niña. Ha sigut molt xulo, a més també aquesta manera de treballar fa que acabis posant molt de tu i que acabis també coneixent molt a la resta de gent, no? I som una família ja, portem bastant temps, des que vam estrenar i amb la gira que estem fent i tot. I la veritat és que és un luxe i superxulo estar amb ells. Molt bé, molt bé.